Els seus cartells ho diuen tot, parlen d'indignació, d'injustícia i sobretot del significat de les casetes per a aquestes famílies. Amb aquesta concentració, un 200 veïnat de les casetes dels capellans a Muro han reclamat a la demarcació de Costes la seva exclusió de domini públic. I és que, segons Costes, les seves cases són il·legals. L'Ajuntament de Muro ha donat el seu suport als veïnats i des d'Unió Mallorquina han qualificat aquesta decisió de Costes d'espoli. Un lloc tan privilegiat per nosaltres, per morers, com és la caseta dels capellans, perquè per nosaltres forma part de la nostàlgia, de la tradició de l'estiuetge dels morers, pensam que això és un greuge molt comparatiu, si ho comparam amb altres indrets, i sobretot pensam que el que fem és que perdem un valor patrimonial al poble de Muro. A més, els veïnats lamenten la manca d'informació i reconeixen sentir-se molt intranquils. Què farem? Pagarem llavors a Costes o pagarem l'Ajuntament de Muro? Això, com que no han informat, entonces no poden dir... La gent està intranquil·la. Si la demarcació de Costes continua endavant, l'Estat passarà a ser el propietari d'aquests terrenys. A canvi, Costes ofereix als veïnats una concessió de l'ús de l'habitatge per a un màxim de 60 anys. Una concessió que els propietaris rebutgen.